interessar perquè és de Cambrils. I de seguida vam agafar un cotxe i se'n vam anar cap allí, el Jordi Piqué. Digues, digues, no, tira. Vas dir que no faci llarg i comences pel primer dia. Com ha passat de no anar? No, que és aquesta manera de dir. Que costa molt, costa molt. Costa molt. Va agafar el cotxe. Un dia que era a mig de juliol, com ara, que estava a punt d'entrar, que hi havia el Jordi Piqué, i va anar per el Joan Vives, jo mateix, i el Cisco Gil. El Cisco Gil i una persona que ja no està aquí amb nosaltres, que és el Joan Noll, Joan Font. El cinc, que anàvem a la barca, després de veure-la, va ser molt bo, perquè quan estàvem, vam pujar al de la barca, se va fer el silenci durant uns 5 minuts, quan tornaven cap a Cambrils. Perquè ens vam donar compte, només de veure-la, que ja se'ns havia entrat la barca a dintre nostre i que l'havíem de restaurar, fos com fos, l'havíem de salvar. I, evidentment, com ens està dient tothom, i estem nosaltres dient, ningú ens havia dit que això fora fàcil, vale? Llavors, vam aconseguir al museu que se protegís l'embarcació catalogant la llista 8a, el Museu d'Història de Cambrils, i a partir d'ara, fa uns 3-4 anys, es va començar el projecte amb un conveni amb el Museu Marítim de Barcelona per fer el projecte de restauració, que és això que veieu aquí, que vam fer conjuntament el Museu Marítim de Barcelona i el Museu d'Història de Cambrils. La idea és deixar la barca així, d'aquesta manera. És com la volem deixar. Aquesta és la idea. Com era? Com era? Com era antigament. La idea és deixar-la exactament com era antigament. Evidentment, el que hem aconseguit és una manera de solucionar el problema de com restaurar aquest tros de barca, que és a través, en principi, des del museu, el finançament, i ara, en aquest moment, estem tirant amb l'ajut de la Casa d'Oficis d'aquí de Cambrils, que hi ha uns nois que estan treballant fent la restauració d'aquesta embarcació en aquests moments, amb la supervisió que ve sovint a treure el cap per aquí del Joan Vives, que és mestre d'aixa, l'últim mestre d'aixa d'aquí de Cambrils. La Tere Frank és la directora d'aquesta Casa d'Oficis i el Jordi Piqué és el suplent meu. És el professor del mòdul d'aprenents de mestre d'aixa, d'acord? Estan aquí. Sembla que volen dir-ho. Sí, jo només dir-vos, bueno, que no sé si sabeu que ben bé que és una Casa d'Oficis. En principi, la Casa d'Oficis té l'objectiu de formar joves que estan a l'atur per intentar millorar la seva situació laboral. Val? Els alumnes estan tot un any, en aquest cas a nosaltres, reben primer una formació teòrica i després l'Ajuntament els contracta amb un contracte de formació per desenvolupar un projecte. En aquest cas, una part del projecte és la part de restauració que s'està fent aquí. A part del mestre d'aixa, nosaltres tenim 10 alumnes més que són jardiners i 10 alumnes més que són instal·ladors de plaques solars. El tema que ens ocupa a tots avui és el de mestres d'aixa, però bé. En principi, el Gerard sempre ho deia, l'altra escola taller ja vam tenir un programa de 2 anys mestres d'aixa, i la primera paraula del Gerard era: la Teresa, la casa, l'escola taller, ni tocala. Sí, sí. Bueno, mica en mica, jo crec que amb el treball que fa el Jordi, evidentment, i amb el treball que vam fer en aquest moment els 8 alumnes que eren de l'escola taller, que jo crec que va ser molt professional, amb la barca que hi ha al parc del pescador, que es va fer tota una restauració d'allà, doncs mica en mica hem guanyat la confiança del Gerard i del museu, i ara estem treballant. L'escola taller no la va tocar la Casa d'Oficis. La Casa d'Oficis. Joan Vives. Una pregunta. El Joan abans s'ha explicat que la barca la va fer el seu pare. Sí, és que no. Això és una cosa que volia... Cul. Sí, sí, però per això vull dir, però una cosa que volia preguntar-vos: quan vau anar a veure la barca a Vilanova, vau reconèixer en seguida que estava feta del seu pare? En seguida? Dalt del cotxe, em sembla. Si se'n recorda quan tenia 6 anys de que la barca estava plantada aquí. No. Jo no em recordo mai quan se va fer aquesta barca. Aquí tenia 4 o 5 anys. A veure, el que passa és que els papers diu que aquesta barca es va fer l'any 36, però hi ha un tachón a l'any. Jo discuteixo que no. I el Joan està convençut que aquesta barca és anterior. No és possible que l'amo d'aquesta barca va morir el 1933, sí, i que el 36 se fes la barca. Exacte. I el 36 era en temps de guerra. I a casa meva, de mi, hi havia una barca que era de l'Ametlla de Mar, que no es va acabar fins després de la guerra. No podia ser. Aquesta barca ha de ser del 34,
35 tot allargar, no més. I la barca que hi ha a part del pescador, que han restaurat, com diu ella, l'han restaurat i és de l'any 32, aquella té papers de l'any 32. Llavors, que era, aquella barca era de l'Àngel, que és aquest senyor que hi ha per aquí. Ja ha marxat. Ja ha marxat, bueno, que són... Són pescadors i la barca està allí. Llavors el projecte... La barca que hi ha aquí costat va ser rellevut aquesta. Exacte. Més o menys. Més o menys. La idea és... La idea és, al parc del pescador, una embarcació tal com la veieu ara així, que es vegin les taules, que es vegin els comens, que es vegi tot, fins i tot la idea és posar un, si pot ser, una persona a escala 1, que sigui un calafat, una escultura, que estigui allà treballant, posar una caseta per explicar que junt amb aquestes barques hi havia unes casetes per treballar i fer com un museu a l'aire lliure. I a la mar, aquesta barca, la Teresa, que pugui sortir a navegar amb aquest aparejo de balandra, com veieu aquí, que és, que és el que posa els papers, posa balandra. Posa balandra. És la idea que, com bé sabeu, doncs, hi ha embarcacions com les que teniu altres que van amb vela llatina, aquestes serien posteriors i no n'hi ha gaires com aquest, per no dir no, cap. No n'hi ha ninguna. No n'hi ha cap. També és molt curiós el nom que, ell li dona a la vela aquesta major, aquesta vela càngrea, li dieu... Candonga. Candonga. La candonga. I en diem candonga. És candonga. Una candonga. Candonga i flop. I la idea és posar-ho així. A més, tenim, hem entrevistat a les persones que van portar aquesta embarcació després de la guerra. Hi ha tota una història que no és, és molt llarga, però és preciosa. Però no se l'expliquen. Ja tindré el temps. Sí, però són gent que van anar amb aquesta vela a pescar. I hem parlat amb ells, els hem entrevistat i ho tenim gravat. I que quan van començar a restaurar la van portar a Tarragona perquè aquí, bueno, feien obres, la van portar allà. Una altra història. No van baixar al port mentre va estar 2 mesos al port de Tarragona. Per què? Doncs perquè li recordava son pare i tot el que van passar a aquella família que eren de pescadors i van deixar de ser de pescadors amb, amb aquesta barca. Ell va ser l'últim d'aquell estirp i, molt emocionat, no volia veure la Teresa. Bueno, nosaltres ja no tenim res més a dir. Jo només una cosa, aquí treballen 10 nois, sí. D'acord? I el ritme de treball, jo us podeu imaginar com és, però... Seguim una idea, un esquema. Llavors, el que fem al mètode és passar 100 vegades pel mateix puesto. Algú veu algú avisa i algú diu. Llavors, el que estem fent, el puesto que estaria més avançat és la palaia, no? L'última taula abans de la quilla, que aquí quasi bé podríem dir que passem centímetre a centímetre per no deixar res que no sapiguem a què hi ha. Perquè hi ha clivilles velles, hi ha claus que sembla que hi hagi i no hi són, hi ha un munt de claus. Hem demanat 2 vegades claus ja, perquè... i clivilles també, perquè hi ha molta cosa que sembla que hi hagi, però no hi és. Llavors, què fem? Anem fent, aquí, torna a mirar, torna a mirar. Llavors ve un altre que no m'ha sentit, perquè no escolten mai. Doncs tu, torna a mirar aquí. Clar, com que és la primera vegada que ho senten, ho fan. O no, però doncs, m'enteneu? Agafes 10 i dels 10, algun hi ha, perquè... Bueno, ja només és això, Bueno, l'altra cosa, si algú vol contractar algun mestre, teva és en formació. Exacte. Ja hi ha, de la primera escola taller, ja hi ha persones que van estar a la flor de taller. Avui aquí. Donem 2 banderes que, ajuda'm, d'això de la Marina Catalana, blanques i blaves. De Roger de Llúria, que ens han donat els companys de la Xicota, que no sé on estan. Han marxat, ja. Ai, han marxat. Explica-t'ho. La Marina Catalana, l'únic que podia portar les 4 barres era el rei, la nau del rei. Llavors, totes les altres embarcacions, la bandera que portaven era aquesta, que t'ha explicat. Quantes de barres grogues i vermelles, però les portaven així. Els companys de la Xicota ens les han donat perquè puguem repartir 2 per cada embarcació. Per tant, Santa Espina, té. Una. El babero, em vaig esmorzar. I una obreta. Bé, on avui? On avui? Jo estic al·lucinant de l'organització, eh? Aquí està l'Arjau. La Lola! Sí. La Lola! L'Arjau! La Lola! L'Arjau! La Lola! La Lola! Us sinteu què?